Segur que tens per casa algun disc que et comença a fer nosa. I n'hi ha d'altres que voldries aconseguir. El diumenge 12 d'octubre, segona Fira del Disc, a la plaça Catalunya de Figueres. Vinils, CDs, DVDs, pòsters, per comprar, vendre o intercanviar. Segona Fira del Disc a Figueres, el diumenge 12 d'octubre.